Hola, per qui no em conegui, sóc l'Ester del Gripau Blau i avui vinc a ensenyar-te una marca superxula que va néixer a Barcelona i que fabrica a Banyoles. Que t'agraden els puzzles? Doncs Longi en té. Que t'agraden els jocs de taula? Longi en té. Que potser el format gran és massa gran? No pateixis. Longi, de petit, també en té. Jocs cooperatius, jocs de llenguatge i memoris amb unes il·lustracions que te les menges amb patates. I per sort, tot això ho tens en català. Mola Longi o no mola? Doncs tot això ho trobaràs aquí, al Gripau Blau, carrer Jacint Verdaguer 95 de Sant Vicenç dels Horts. T'hi esperem!